Hola, què tal? Com esteu? Avui us he preparat una pràctica especial. Farem una seqüència que es diu el Dragon Dance, el ball del drac, que és com una barreja entre yoga i qigong i filosofia daoista. Llavors, ens preparem amb unes salutacions al sol i després practicarem juntes aquesta seqüència que és el ball del drac, que pot ser que en algun moment sembla complicat o que avança massa ràpida o com anem enrere i endavant, llavors no passa absolutament res. Sempre ens podem retrobar en alguna postura i seguiu. Intentem de no agitar, d'estressar-nos, com són postures noves i potser és una seqüència més fluida de lo que fem normalment. No? Intentem de practicar la paciència, practicar l'estar aquí, sentir-se en tot moment. Sí? Molt bé, comencem. Tanquem els ulls, buscant una postura còmoda, pots deixar les mans sobre les cames, jo aquí els tinc en mudra, que fem servir per la meditació, que és la mà esquerra sobre la mà dreta, i els polzes es toquen lleugerament i crees aquí com un cercle, sense fer pressió amb els polzes un contra l'altre, sense que pugin els polzes, que baixin, que no facin una vall, sinó una postura relaxada, els colzes lleugerament cap enrere, el pit obert, però que no sigui rígida, que encara puguis respirar bé, no? Ja sabem, la respiració, el prana, que flueixi. Tancant els ulls, comença a prendre 3 respiracions. Amb aquestes 3 respiracions, comença a portar la teva atenció cap al so de la respiració, que avui ens acompanyarà durant la pràctica, sobretot cap al final, quan ja comencem a fluir realment amb una respiració o un moviment. I d'aquesta manera la teva atenció es va cap a dintre, vas deixant de donar tota la importància a tot allò que t'envolta i comença a connectar amb tu mateixa. Comença a connectar amb aquesta onada a la respiració, comença a connectar amb el que és les sensacions del cos, comença a sentir com estàs en aquest moment, si el cos es sent rígid, si el cos és relaxat. I pren cada respiració d'una manera molt conscient. Intentem que cada respiració, cada cicle de respirar sigui amb la teva atenció 100%. I si en algun moment l'atenció se'n va, no passa res, sempre tens aquesta nova oportunitat que és el nou inhalar de portar-hi l'atenció. I si encara aquesta atenció dura una respiració mitja, no passa res. Sempre hi pots tornar i tornar i tornar i tornar. Molt bé, ara agafarem una gran inspiració. Exhales amb la boca oberta, lentament. Obrim els ulls i començo a estirar els braços amb una inspiració cap amunt. Exhalo i baixo. Inspiro, podem fer que els canells es toquen. Exhalo. Pots fer-ho al teu ritme. Si jo sóc massa ràpida o massa lenta, fes-ho al teu ritme. Molt bé, una última. I amb la següent inspiració estiro una mica més. Exhalo, giro cap a la dreta, una rotació. Fem un cicle de respiració aquí. I torno, inspiro. Exhalo ara cap a l'esquerra.
Estirant, alargant l'esquena. Exhalant, la relaxes. Inspiro, estiro. I amb l'exhalació em plego endavant, camino amb les mans cap endavant. Estira simplement els braços, sense més. Estira, alarga l'esquena. Molt bé, camino cap enrere amb les dues mans, buscant la postura de la taula. Posem les mans sota les espatles, genolls sota els malucs i començo a activar la mà, no només el canyell, sinó tota la superfície. Quasi tinc el pes una mica cap endavant, cap als dits. I des d'aquí arrondejo l'arrodonint, perdona, l'esquena, el cap lliure, pots deixar caure el cap. I inspiro, obro el cor i deixo que aquesta esquena s'arqueja. Exhala, el malic a dintre. Avui treballarem molt des del centre. El que farem són postures d'equilibri i el que necessitem és aquesta força aquí. Llavors, ara ja comença a activar. I quan exhales, quan inspires, perdona, relaxes. Fem una última. I inspiro. Em quedo aquí, movint una miqueta la cua, cap a la dreta, cap a l'esquerra. Molt bé. I ara ens posarem sobre els talons, pots obrir una mica els genolls i comencem a despertar les mans amb uns cercles, simplement girant. No deixo de respirar, sentint com tinc les mans avui, segurament després d'un dia de feina estaran una mica encacarades, gires al revés. Molt bé. Això, ara ajuntem les mans, juntem també els colzes, entre les mans començo a fer girs, simplement fent girs, intentem que els colzes es quedin ben junts. Trobant uns cercles aquí d'este, la muñeca. I gires al revés, una miqueta més. Això és. Molt bé. Ara amb la mà dreta agafes el dors de la mà esquerra i simplement tires aquesta mà cap a tu. Relaxant les espatles, les baixo, les alunyo de les orelles, respiro 3 respiracions profundes. Allibero i l'altra mà amb l'altre braç. El braç està ben estirat i amb aquesta mà m'apropo la mà dreta cap al pit. Respira. Les espatles ben baixes, ben relaxades. Última respiració. I allibero. Deixem descansar un moment les mans sobre les cuixes. Molt bé. Aquest jo trobo que és un regal. El regal que ens dona el ioga, que és el respirar simplement, no? De pausar i respirar. Molt bé. Tornem les mans a terra, a posar els dits dels peus a l'estora, començo a buscar un gos mirant avall, amb els genolls ben flexibles i començo a portar el que és els malucs cap enrere. Estira, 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 ara sobretot braços i esquena i deixa els genolls ben flexionats. Estiro les cames, ara sí, baixant els talons, potser encara no arriben. El cap el deixo lliure, puc mirar cap als genolls. Molt bé, respiro. I ara miro endavant, cap a les mans, fem 2 passos. 1, 2, un petit uttanasana o amb les cames estirades o flexiones els genolls. Si encara no sents que les cames estan suficientment estirades, al final de la pràctica ho seran. Inspira profund aquí.
Obre els braços i estira tot el que pots. Estira les mans, que les mans estiguin paral·leles, els braços paral·lels, i inclús pot ser que puges sobre els dits dels peus. Relaxa espatlles. Molt bé. Pensa, ups, si caus no passa res. Tornes. Pensa en activar aquesta zona amb l'IC com una miqueta cap a dins, una miqueta cap amunt. Fer força aquí, la necessitarem ara. I baixo. Molt bé. Des d'aquí farem 2 salutacions al sol i després comencem a ballar amb el drac. Inhalo, estiro. Exhalo, Uttanasana. Inspiro, peu dret enrere, cap a la planxa i exhalo tras una retenció. Inspiro una cobra que sigui petita, no forcis els braços i baixo. Inhalo, cap al gos mirant avall. Una respiració aquí. Inspiro, peu dret endavant, genoll baixa. Exhalo, Uttanasana. Inspira, obre. Exhalo. I seguim. Inspiro. Exhalo. Inhalo, peu esquerre. Cap a la planxa, és una retenció. Exhalo. Inhalo. Exhalo. Una respiració. Miro endavant. Inhalo, peu esquerre. Exhalo. Uttanasana, malucs amunt. Inspiro. Exhalo. Relaxa un moment braços. Obre una mica els peus. I comencem a posar les mans davant el centre del pit. Podeu quedar-vos aquí o mirant cap a la pantalla si no em veieu. Comencem a formar el que es diu una bola de chi. El chi és com el prana, el chi és com la energia vital. Llavors, les dues mans, com si tinguessis com una bola d'energia entre les dues mans, comences a moure lleugerament aquestes mans, els separes, les juntes. Imagina que tens aquí una font de llum, una font d'energia entre les mans i amb les teves mans pots manipular, pots fer créixer i reduir la bola de chi ball. Llavors, pots anar girant les mans sense perdre la bola entre les teves mans. I no te'n vagis molt lluny encara. Comencem petits. I si és una mica difícil, no passa res. Imagina-t'ho. Inclús pots tancar els ulls. A mi m'ajuda. A mi també m'ajuda a sentir com si tingués uns fils que estan anclats amb una mà i amb l'altra, amb el palmell, i com quan obro una mica la distància s'estiren i després tornen a ajuntar-se, a apropar-se. I vas jugant, imagina que tens una joguina aquí entre les teves mans i com una nena, com un nen petit, simplement vaig jugant, intento de sentir aquesta energia que m'activa les mans. Jo ja sento que les meves mans amb tanta atenció, com que hi ha com un formigueig, però pot ser qualsevol cosa, pot ser sensació de calor o una sensació de fred, pot ser també una tensió o pot ser com picor. Qualsevol d'aquestes coses és una senyal que estàs activant
aquesta energia dins de les mans. I si sents, uau, sí, sí, me funciona. Llavors, ves obrint una miqueta més. I vas girant i anem jugant una estoneta. I comencem. Començo amb la cama dreta. El genoll cap amunt. No m'oblido avui mai d'activar el hara, aquest centre. Pujo les mans cap amunt, aquesta postura que seria Karate Kid. I d'aquest Karate Kid faig un pas larg cap enrere amb aquesta mateixa cama dreta, trobant l'equilibri sobre el peu i el metatarso. No deixis el peu a terra. Si no pots estar aquí, si realment és molt difícil aguantar-te aquí, pots deixar el peu a terra com si fos un guereu, però intentem que sigui el taló a l'aire. Estiro el braç dret endavant i porto el punt esquerre cap enrere. Això seria la base de lo que es diu l'heroi avança. Des d'aquí estirem les dues cames, anem cap al centre, imagina la pilota del chi i gires cap a teu darrere de l'estora. La mateixa postura però al revés. Ara la mà esquerra ve endavant i el punt dret enrere. Si aquí et confons alguna vegada, no passa res, sempre és la mà oposada. Tinc el peu dret endavant, la mà esquerra. Torno a girar i ara peu esquerra, mà dreta. Això molt bé. Intentem de no anar molt endavant i molt enrere amb el tors. Intentem de quedar aquí al mig. Molt bé. La següent postura seria el gir del drac. Aquestes dues mans les porto juntes cap enrere a l'esquerra. Sempre la cama que tens endavant, els braços van a esquerra i si pots mirar cap a les mans, genial. Tornem endavant, girem, estirem les cames, la bola de chi, aquí entre les mans, ens estabilitza un moment aquesta postura i anem a fer la postura a l'altra banda. Els braços van enrere, a l'interior del braç com paral·lel, al igual pots mirar cap enrere o vas mirant endavant o cap al costat. I tornem. La bola de chi, última vegada, el giro del drac. Ups, però faig tan lent. T'has de concentrar molt. Molt bé, i acabem aquí endavant. Perfecte. Ara, el drac s'eleva al cel. Puges els braços, inclús pot ser que fas un petit, com una extensió cap enrere. Aquí, molt bé. I des d'aquí, el drac a terra, les dues mans baixen cap a terra. I sabeu què? Per ara farem les dues mans darrere de l'esquena, estires les mans i baixes el cos aquí al costat del genoll. Molt bé. I inspiro amunt. Ara les mans venen davant del centre del pit i fem el vol del drac. Un pas endavant, aquesta cama que tens enrere, que serà la dreta, fem com un guera 3. Ui, tan lent és difícil. Un guera 3, les ales s'estiren i tornem a la postura de principi. Pots arrondejar una mica l'esquena, mans amunt, Karate Kid, i acabo. Molt bé. Què tal? Ara farem l'altra banda i anem sumant una mica les postures fins que tenim la seqüència completa. Busca la muntanya, busca les mans que es miren, això és com la nostra postura base. Activo el meu centre de poder i la cama esquerra amunt, les mans pugen i inhalo aquí. Exhalo. Aquesta cama va cap enrere i
El braç esquerre, mentrestant, ja camina aquí endavant. L'heroi avança. Giro. Mà dreta, endavant. Tornem. Mà esquerra, s'estira endavant. El giro del drac. Les dues mans cap a la dreta i cap enrere. Endavant. La bola. Aquí fem una petita pausa. Ara cap al teu enrere. Els braços van a l'esquerra i el drac mira cap a l'heroi. Tornem. Una última, ara cap a la dreta. Molt bé. Braços descansen. Inspiro. El drac alça el vol. Les mans es troben darrere de l'esquena i baixo un moment. Molt bé. Inhalo. Y desde aquí, al vol del drac, que seria com un guerrer 3, i busco la postura base. Aquí pots fer una petita pausa amb el peu a terra si necessites, i si no, des d'aquí vas directe a Karate Kid. I acabo. La bola del chi. I em prenc un moment per sentir. A veure, quines energies he començat a moure. Pot ser que sents ja el cor, que va una mica més ràpid, la respiració també. Llavors, el que farem avui amb aquesta seqüència és la respiració Ujjayi, aquesta respiració que passa aquí a través del coll, d'una manera que se sent, que t'ajudarà a marcar el ritme. Molt bé. Comencem. Ara afegirem algunes postures. Molt bé. Comencem amb el peu dret, amb la cama dreta. Inhalo, força al meu centre. Exhalo. Aquest peu va cap enrere, la mà dreta endavant. Cap al mig. Mà esquerra. Cap al centre. Mà dreta. El gir del drac. Els dos braços a l'esquerra i enrere. Torno al centre, estabilitzar un moment. I ara els braços, quan estic bé aquí, quan he trobat la postura, a la dreta. Ui! Cap al centre i tornem on hem començat. El gir del drac, el drac gira. Molt bé. El drac alça el vol. I ara sí, aquestes dues mans trobaran la terra. Deixem les mans a l'interior del peu. Aquest peu potser has de fer un petit pas més endavant per arribar. I des d'aquí el drac a terra, el drac baixa, els colzes es dobleguen. Molt bé. I el drac estira les ales aquí, al braç esquerre, el pujo amunt, pots mirar endavant, pots mirar cap a terra. Si sents que és el moment, portes el braç més enrere i torno. Ara sí, una mà a cada banda del peu. Molt bé. Des d'aquest drac, que és el drac baix, el drac balanceja la cua. O sigui, la cama dreta l'estiro enrere i amunt. Inclús la pots flexionar una miqueta. Molt bé. I des d'aquí, aquesta és opcional, el ventre del drac. Aquesta cama esquerra, mirem si la podem aquí, sota l'altra cama, deixar a terra, i aquí, aquesta cama dreta, poses sobre el peu, pots tenir el genoll ben flexionat, t'ajudarà, i intento d'estirar un moment aquest braç. Torno a buscar
el que seria un gos mirant avall, la cua del drac i aquest peu torna entre les mans. Molt bé. Quedem un moment aquí, mirant endavant, tornant a trobar estabilitat. Bé, ara el drac torna a pujar al cel. I acabem amb el vol del drac, que és aquesta que fes un pas endavant, si necessites 2 pasitos, obres les ales i des d'aquí el drac es prepara i se'n va a dormir. Molt bé. Què tal? Bé, prenem un moment i després fem l'altra banda. Jo em canvio, tu pots quedar simplement perquè em vegis millor quan giro. Comencem sentint l'energia del cos, l'energia entre les mans. Molt bé. Tornem a fer aquesta seqüència completa, d'una manera lenta, i després farem la seqüència més fluida per acabar. Molt bé, ara cama esquerra. Inhalo, el drac desperta. Exhalo, cama esquerra cap enrere, braç esquerre endavant. Busco al centre i braç dret, s'estira, empenya endavant. Trobo al centre, braç esquerre, mentre que el punt dret es recull així cap enrere. El drac gira sobre l'esquerra, cap enrere, però pots seguir mirant endavant, no passa res. Torno a trobar el centre. Exhalo. Ara va a l'esquerra i enrere. Busco el centre, aquí un moment com per retrobar-me. I els 2 peus giren, giren, giren a la dreta. Molt bé. Els braços tornen i el drac comença a preparar les ales. Des d'aquí a terra, les 2 mans a dintre del peu dret, pots buscar una postura una mica més larga, els braços ben oberts, i des d'aquí intentem de baixar cap a terra. Això és. I torno. Estiro el braç dret amunt i baixo. Ara el braç dret es queda a l'exterior del peu. La cua del drac, peu dret, s'estira amunt i enrere. Pots flexionar una mica aquesta cua. Inclús aquí podem fer com una extensió, un arc. Molt bé. I si voleu, si no us quedeu un moment el gos mirant a baix, si vols provar el ventre del drac, aquest mateix peu dret va sota el cos, troba el terra, aquí tal qual estirat, giro, peu esquerre, en podeu quedar aquí també, i obro braç esquerre, i torno, molt bé, giro tot el cos, em reubico un moment, peu dret amunt, i aquest peu dret ve entre les mans. Prenem un moment. Molt bé. Des d'aquí el drac estira un moment més a la dreta. Molt bé. Tornes a baixar. Ara hem de fer un petit esforç i busquem el vol del drac. El drac acaba el vol i recollim. Pots tancar els ulls si vols. Sentir la força del teu cos, sentir aquesta energia que segurament ja notes
que va volant, volia dir, que va pujant, que va baixant dins del teu cos. Simplement sent aquesta energia, que segurament se sent com, no sé, jo la sento com un formigueig, com una activació. Ara me sento la respiració, que va una mica més ràpida, que em demana més atenció. Cadascú pot tenir diferents maneres de sentir aquest prana, aquesta energia vital, aquesta activació de l'energia. Molt bé. I farem la seqüència completa. Em preparo, les mans mirant una a l'altra, molta atenció a la postura, molta atenció a les mans, sentint aquesta energia interna, sentir aquesta la teva força, sentir aquesta la teva gràcia, la teva elegància, també, sentir la teva manera de fer les coses, les postures, a la teva manera, no a la meva o a alguna altra. I trobarem una mica de fluir aquí. I si ens despistem un moment no passa absolutament res, simplement segueixes. Molt bé. Peu dret. El drac desperta. I veu a l'heroi. El peu cap enrere. La mà dreta endavant. L'heroi avança cap al drac. Gira, segueix el drac perquè el vol alcançar. Ara tenim mà esquerra. Gira, va seguint el drac, mà dreta. El drac acaba de veure l'heroi i gira per veure'l. El mira als seus ulls. Comença a seguir a l'heroi cap a l'esquerra. El drac fa l'últim gir abans d'alçar les ales cap al cel, es prepara per la lluita i amb tota la seva força baixa les ales cap a terra, baixa tot el cos per estar a prop de l'heroi. Les dues mans al costat del peu esquerre, la cua del drac, la cua a l'aire, balanceja la cua per ensenyar la seva força. Però l'heroi és flexible, és ràpid. I l'heroi es fica, cama a l'esquerra cap al terra, l'heroi es fica sota el ventre, sota la panxa del drac i comença a muntar el drac per l'esquena. El drac s'enfada i comença a balancejar la seva cua. Però, mica en mica veu que aquest heroi, no és tan dolent. Porta peu endavant, estira la seva ala esquerra i junts comencen a volar. Prepara les ales, estira el tot, l'heroi i el drac junts i comencen al vol. Mica en mica acaben el viatge i el drac es va dormir. Tanca els ulls, respires un moment. I fem la segona volta. Comences amb la cama esquerra. Inhala. Exhalo. La mà esquerra cap endavant. Inspiro. Exhalo, mà dreta.
Inspiro. Exhalo, mà esquerra. El gir del drac. Cap enrere, braços a la dreta. Inhalo. Cap enrere, cap a l'esquerra. Inhalo. A l'últim gir del drac. I les ales a l'aire. Una gran inspiració. Les mans baixen a l'interior del peu. I la mà dreta s'estira amunt. Buscant les mans al costat del peu. La cua del drac amb la cama dreta. El ventre del drac, cama dreta sota l'altra. Obro i estiro. Torno. Gos mirant avall, la cua del drac, cama dreta. Peu endavant. El drac alça. El vol del drac. I acabo. Acabant amb la bola de chi. Deixa't portar pel ritme de la teva respiració. Deixa que aquesta energia creada es transformi en un joc entre les teves mans. Dóna-li temps i paciència. I acabem amb les mans sobre la jara, les mans sobre el centre. Respira cap a les mans. Deixa que aquesta respiració es vagi relaxant, vagi baixant. Molt bé. Des d'aquí separa una mica més els peus, buscant un pas molt ample aquí entre les cames. Començo amb una gran inhalació, simplement obrir els braços. I amb l'exhalació em deixo caure endavant. Inhalo, obro. Exhalo. Última, inspiro. Exhalo. La mà esquerra es queda sota la cara, mà dreta s'estira amunt. Exhalo, canvio les mans. Inhalo. Exhalo. Seguint el teu ritme. Una vegada més. Flexionant els genolls, baixant els malucs que estiguin més o menys a l'altura de les espatxes. Posem les mans al dors sobre el terra, relaxo el cap aquí. I amb les mans, els dits tocant-se d'aquesta manera, començo a fer un cercle cap amunt, a estirar les cames. Molt bé. Torno a flexionar les cames, giro les mans, estiro els braços amunt. Molt bé. Última respiració. Exhalo, estiro cames, em plego una altra vegada. Inhalo, braç dret amunt. Exhalo, canvio. Inspiro, braç esquerre. Exhalo, canvio.
com abans, flexiono molt els genolls, baixo els malucs, les mans i inspirant cap amunt. Gires les mans, entrelaces, baixes els genolls i estires els braços. Molt bé, última vegada. Exhalo. Braç dret amunt. Deixa que la respiració ergui. Torça les mans a terra. Baixo molt, molt, molt els malucs. I un gran cercle. Estirant les cames, les mans entrelacen i s'estiren. I baixo al centre de gravetat. Molt forta, molt bé. I relaxo. Super. Juntem els peus. Molt bé. I ens posem a terra. Estira't un moment completament sobre l'esquena. Relaxant cames, relaxant braços. Amb la mà oberta, amb el cos obert i simplement sent aquesta sensació de poder deixar anar. Es parla molt, no?, de la capacitat, del poder deixar anar. En aquest moment realment se sent, no? Deixo anar el pes del cos. Deixo anar, potser hi ha l'exigència de seguir les postures. Deixo anar tot per un moment. Molt bé, acabem amb una petita torsió. Obro el braç dret. Vinc amb la mà esquerra sobre el braç dret i giro tot el cos. I des d'aquí simplement obro a l'esquerra una altra vegada. Estic amb la cama esquerra, pot ser igual que està a l'aire encara avui, tampoc em baixa a mi. El que volem tenir és els dos braços oberts. Aquesta torsió, espatges a terra, la part alta de l'esquena si pot estar anclada a terra i tota la resta de l'esquena gira. Respira profund aquí, sentint aquesta agradable torsió. Deixa anar. I per sortir, tornes a girar una mica cap a l'esquerra i reculls la cama i girem per tenir el cos a l'estora, a la línia del mig, estira les cames. Obro el braç esquerre, la mà dreta em guia perquè giri tot el cos, el peu dret sobre l'esquerra i ara simplement obro el braç dret. Tinc aquí el cor obert, el cor mirant cap al cel, els dos braços oberts i sento aquesta torsió de l'esquena. I aquí em quedo i no faig res més. Respirant amb aquestes respiracions que porten encara més chi al teu cos. Hi ha el chi, l'energia vital interna, hi ha diversos tipus de chi. Una energia amb la que ja neixes i que es va gastant al llarg de la teva vida. Després hi ha l'energia que agafes diàriament, de nou, que és com una renovació d'energia diària, no? Amb l'alimentació, amb tot allò que et nutreix. I sobretot amb la respiració, perquè a l'aire també hi ha energia disponible, igual que l'alimentació, els aliments porten energia, no? Ja ho sabem, això és clar. A l'aire també, a un nivell molt més petit, no? Molt més molecular. I inclús ho podem explicar, aquest nivell, però hi ha alguna cosa més. Llavors és un chi que també ens entra des de l'extern. També imagina que hi ha chi que és disponible quan mires una cosa agradable, alguna cosa que porta bona energia, perquè alguna persona li ha posat bona energia.
Molt bé, doncs girem una altra vegada buscant la postura de Shavasana. Podríem dir que el drac descansa dins de la seva cova. Busca la teva postura, cames obertes, braços al costat del cos, cames una mica juntes, si necessites una ajuda sota els genolls. I aquí, per mi s'acaba la pràctica. Desitjo que puguis tenir uns minutets aquí. Uns minutets, 3, 4, 5 o més, simplement no fent res, no? El dolce far niente. Respires i deixa't emportar per aquesta respiració. Om Shanti, Shanti, Shanti.